si va dir aquí són 8, en sobren 2. Vosaltres hi seguiu. Hauries de fer una amb el meu mòbil i per posar-la en el WhatsApp. Els hi vam dir una manera de fer-ho. I vam fer i vam dir que sí. Si volíem, no sobren 8, en sobren 2. Els números no s'han Anda, que no em fa de coses aquesta nina. 40 hores en treballeu Nina. 34 i cobreu per 34. Tots? Doncs està diferent. Es van fer d'acord amb els treballadors i treballen tantes hores. Qui vol cafè? Vols cafè? Sí. I cobren menys. Tu vols cafè? Però esclar, és que els números no surten. No surten. Però ells ho veuen, la notaria ho veuen, no és allò que diuen que no poden veure. I al final es van posar d'acord i van dir I ara també un director té uns botigues de drets molt bones, molt bones. Una que deu haver-hi moltes que conserves que és molt antiga, si és de l'any 1800 o 1900. Ja que hi ha una llei que augmenta de lloguer el 700%. Per tant, pagava 4